imaginas. ¿Y cómo lo expresas? Con la palabra y con los impulsos que te llevan a cumplir acciones físicas, o sea, con el cuerpo y los impulsos te los provoca tu imaginario. Jo aquí el que vaig aprendre és a desconnectar el cap, em sembla. I a jugar, i m'ho passava bé i ho he portat a totes les coses que he fet. Jo el que vaig aprendre a Nancy va ser que més enllà de les pel·lícules que et muntis al teu cap, l'important és el que passi a escena. I ja no tan sols si et passa a tu, sinó també si li passa al teu company de davant i que sàpigues escoltar-ho i estar atent per veure si allò et modifica d'alguna manera. Això, escoltar. Vaig aprendre moltíssim, sobretot crec que canalitzar la meva energia, a trobar les meves eines com a actriu, algunes de les que no n'era conscient, a tenir-ne d'altres gràcies a professors molt diferents entre ells però amb punts de vista molt interessants. Des d'aquí, merci, una abraçada molt forta i a vosaltres desitjar-vos molta sort, molta merda. No solo aprendí, sino que durante mucho tiempo fue un espacio de refugio prácticamente y sobre todo y especialmente para mí una herramienta de autoconocimiento y el primer lugar donde se me dio la confianza y el espacio para poder transmutar la mochila oscura con la que yo entré en material creativo y fue la semilla de lo que es hoy en día mi profesión. Ese es el regalo más grande que me ha hecho a mí la Escuela Nancy Tuñón y es un oficio dificilísimo, pero que gracias a todo lo que te llevas de la escuela pues emprendes con pasión, con tesón, con perseverancia, con constancia y sobre todo con generosidad i con muchísima verdad, que crec que és lo més important. Que l'essència d'un mateix és molt important i que no s'ha de perdre mai i que és l'únic paper, sent tu mateix, és l'únic paper que no està agafat, que gaudir la Nancy, perquè és una experiència que sempre portes. Un petó. Visca la Nancy!